Ja ho veieu? Aquí els teniu. Mare llop i el seu fill, el petit llop. Un petit llop molt juganer. Mare, jo vull anar a jugar. Jugar? Sí, Però si hem jugat tot el sant dia. Ara és hora de ficar-se dins del cau. al cau? Sí, i esperar que jo torni. D'aquí una estona em diràs que tens gana, oi? Sí. Doncs fica't dins del cau i espera que jo torni de caçar. Entesos? Entesos. Pobre petit llop. Ell no estava acostumat a voltar sol pel bosc. I més per on, en córrer i córrer darrere del tant, es va perdre del tot. El petit llop va córrer, va travessar camps, va travessar rierols, Va travessar camins i carreteres fins que va arribar. fins que va arribar als afores d'un petit poble. Què passa? Sembla que han sumat alguna cosa. Ei, on vas? Surt d'aquí. Què no em sents? Això són les escombraries. Escolta, surt d'aquí. Són les escombraries! Ai, ara sí que l'han feta bona. Iuuu! Heu vist? És un gosset! Un gosset que ha llançat a les escombraries. Com es diu aquest quisso? Quisso, com et dius? No té nom! Ui, li posarem... Ja ho tinc! Li direm quisso. T'agrada, quisso? Li agrada! Bona nit, quisso. Que tinguis un bon son. La lluna brillava satisfeta i els estels somreien al seu costat. Aquella nit, el quisso va somiar. Va somiar que estava amb la seva mare dalt del penyal, contemplant aquella lluna que enamora, la lluna plena dels llops. El quisso va desvetllar-se. Duna! Mira, avi! Mira que ha trobat el quisso. Té un bon nas. És un gos ben espavilat aquest. No trobes? Sí, és molt espavilat, però el quisso no borda com ho fan els gossos. Ah, no? No, el quisso ho dobla. Au! El quisso ho dona com ho fan els llops. Vols dir que... Sí, el quisso és un llop. I tu com ho saps? Ho vaig saber ahir a la nit. Recordes aquells dolls que feia tot mirant la lluna? Oh, un llop. Sí, i els llops i els homes no poden viure junts. Aquell vespre, la Duna va arribar a casa seva ben entristida. Sí, no li agradava la idea de separar-se del quisso. No,
Ella l'havia recollit de les escombraries. L'havia rentat, li havia donat llet cada dia en un bol per alimentar-lo i quan es va fer mal a la pota, Quan es va fer mal a la pota, ella i el seu avi l'havien curat. la Duna i el Quiso es van fer molt bons amics. Amics? Amics? Però un llop i una nena poden ser amics? Fill, t'he trobat! Sí, mare, m'has trobat. Avi, i aquell altre llop? És la seva mare. Ah, la seva mare? I com ho saps? Només una mare faria aquestes festes al seu fill. Quiso... Duna, Sí, avi? l'has de deixar marxar. D'acord, avi. Avi. Marxem? Vinga,